I finalment, respecte a la plaça Camp d'en Mas, aquí, si no anem equivocats, encara estem en fase d'espera que la jutgessa es resolgui respecte a què passa si tiren cap a un costat o cap a un altre, de si s'ha de treure o potser no s'ha d'acabar traient o s'ha de revertir. El que sí és que ja fa temps que estem en aquest limb, que no sabem com acabarà, i provisionalment sí que es podien haver fet altres coses. Nosaltres crec que vam recordar-ho en un ple, que vam dir-ho de parlar amb els centres educatius que tenien espais per mirar de fer convenis per obrir-los i que mentre no estiguessin en horari educatiu d'escolar, tinguessis els patis oberts per poder fer front en aquestes estones i no deixar el nucli antic sense un espai d'oci, com va passar amb el tancament de la plaça i de la pista, en aquest cas. Tot això votarem a favor de la moció. Gràcies, senyora. I finalment, es feia referència al punt concret de la pista de la plaça Camp d'en Mas. Com bé saben, ja han apuntat altres regidors. Estem en aquest procés. Nosaltres no hem perdut encara l'esperança que es pugui quedar situada on està, si més no per un període de temps llarg, i per tant estem jugant aquella última carta que no se'ns faci executar el que ja es marcava en una primera sentència, que era l'enderroc de tota aquesta zona esportiva. Pensem que no hi ha millor emplaçament als voltants per a aquest equipament. Pensàvem i pensem que funciona. Si comencen a pensar al voltant d'aquest espai, és complicat trobar un espai tan idoni com aquest. Per tant, aquest ens agrada. Per tant, des d'aquí us demanaríem, deixeu-nos jugar aquesta última carta, fem aquest últim intent perquè aquesta pista es pugui quedar a la Camp d'en Mas, que funcionava bé, donava un molt bon servei a tots els infants i joves que s'hi acostaven, i per tant, abans de desplaçar aquesta pista, juguem aquesta última carta, que si ens surt bé, penso que tots i totes hi sortirem guanyant.